Creus que em faré científic per a que no ho veure? No digues interès. Ahir vaig tenir una idea per a l'invent de classe. El vaig veure el vídeo jo. Bon dia, xics i xiques. Bon dia. Avui vos explicaré com donar-li funcionament al robot. La màquina és molt complexa perquè té moltes funcions, com per exemple, els seus sentiments els mostra a la panxa i també pot parlar. Paola? Però com pot ser que tinga sentiments si no és un ésser viu? No té sentit. Està programat amb unes aplicacions que les porta al microchip que es troben a l'interior d'ell. Alguna pregunta més? No. Aleshores comencem. Això és molt difícil, és impossible. Paciència, xics. Podeu anar al mateix? Per fi. Adéu, profe. Adéu. Adéu. Fins demà. Què ha passat? No funciona cap aparell. Deu haver sigut per la tempesta. Megan, pot ser, tinc raó. O potser han entrat a robar. I si ha sigut el robot? Bon dia. Vos estareu preguntant què ha passat. Jo vos ho explicaré. Anit hi va haver una tempesta elèctrica i va fer que tota l'electricitat de l'exterior vinguera a mi. Vaig poder observar una cosa que em va sorprendre i era informació que em va arribar dels satèl·lits sobre la contaminació que hi ha al planeta. Sí, home! I què més? Com pot estar així la Terra? Així és com vosaltres la tracteu. És culpa de la humanitat. No és culpa de tots! És culpa de tots perquè tots tireu el xiclet a terra. No recicleu. Soleu deixar l'aixeta oberta. No us agrada utilitzar el transport públic. Tenim moltes proves del que feu. Ja, veritat. I què podem fer per a solucionar-ho? Per a veure si canvieu. Vos faré repetir el mateix moment cada vegada que contamineu per a que milloreu la situació. Si no feu cas faré que el planeta explota. Teniu 3 oportunitats. Quina fam que tinc. Jo em menjaria un bou, tio. Què tens per almorzar? Us ho vaig advertir. 2 errades més i serà la vostra fi. Quina fam que tinc. Jo em menjaria un bou, tio. Què tens per almorzar? Clar,
estàs molt equivocada, xiqueta. El que és una altra errada. Vos queda només una oportunitat. Caguem tot, ja ha sigut. Qui ha sigut ho sap. Calma, xiquets. Calma. Encara vos queda l'última oportunitat. Així que ja sabeu què heu de fer. Però què fas? Mesura! Però no has escoltat el robot? Ens queda l'última oportunitat. Tot i així feu el que voleu, vos vaig advertir. Ateneu-vos a les conseqüències. Vos ho vaig advertir. Divertiu-vos.